falleres, les falles són patrimoni de la humanitat. I sabem a fer l'entrega de la clau del nostre poble per a que sempre diguen he sigut fallera major de Torrent, he sigut fallera major en el 2017. Les teues falles, tota la teua gent, els fallers i falleres de Torrent, sense cap de dubte, se'n recordaran de tu, Carmen, i de tu, Paula. Pirotecnia, pólvora, tradició, família, cultura, patrimoni, monuments, art, foc, flames, Torrent, en falles! Jo, vostra fallera major infantil, vos anime a que crideu a tots els xiquets de la ciutat, que siguin partícips de la millor setmana de l'any i junts farem que aquesta festa siga més gran encara. Prepareu-se, fallers, que comença la màgia! Alegria, valencians, que ha plegat març a València i sempre que arriba març no sentim un colp en el cor, l'alegria de ser valencians. I ara, al seu espostes estandards al cel i cridem junts a una veu el Torrent i els seves falles! Crideu en les nostres corts d'honor i amb nosaltres. Que visca Torrent! Que visca València! I que visquen les nostres falles! Ha sigut superemocionant el pujar a la torre i veure tot Torrent als teus peus. No se veia molt per els focus, però ha sigut molt bonico i molt emotiu veure tot el poble volcat per les falles. Pues és la primera volta que no m'he sentit tan nerviosa com normalment estic jo, molt nerviosa, soc aixina, molt nervioseta. Les falles, com ja sabeu, són patrimoni i això és gràcies al treball de tots els fallers. Jo anime els que, i volia animar en la meva crida els que no són fallers a que vinguin a viure la festa des de dins, que és una festa que val la pena i tenim que arribar encara més alt. Això és un gran premi, però és una gran responsabilitat que tenim que continuar tots junts en que siga més. Una forta abraçada de la vostra fallera major de Torrent a tots els lectors de Nou Torrentí i vos convida que gaudiu de les falles 2017. Vull manar un salut als lectors de Nou Torrentí, que visquen les falles com mai i que visquen cada dia de les nostres falles al màxim.